licenciat, ens parlarà Anna Sallés, professora de la Universitat Autònoma. El gener de 1960, el general Primo de Rivera deixa el poder, dimiteix... Aquest procés de reconeixement a les nostres nacionalitats i a les regions de l'Estat espanyol cal que es faci amb un gran esperit de generositat. Si això no es... Hi ha dones espanyoles a les presons de França per resistència, que formaven els famosos grups del poble de Catalunya. Avui, això no és encara possible i no ho serà mentre no que aconseguim el restabliment de les llibertats democràtiques. D'un temps ençà, des de l'Ateneu, hi ha la política de difusió, de fer exposicions en aquest espai que es diu la Sala de Carruatges, que és entrant a mà esquerra, aquests plafons il·luminats. S'han fet exposicions de diversos àmbits, sempre posant en valor el patrimoni documental de l'Ateneu, que és molt ric, i hi havia una qüestió pendent, que era la de posar en valor l'arxiu sonor, el que se n'hi diu també l'arxiu de la paraula, després d'un procés de digitalització de les conferències que s'han anat gravant sistemàticament des dels anys 70. Aquestes conferències, com resseguint-les, es pot resseguir el procés de lluita per la democràcia i els drets civils de Catalunya, fins i tot abans de la mort de Franco i del final de la dictadura, fins a arribar a l'època de la Constitució i les primeres eleccions democràtiques, l'any 77, l'any 78, i fins que es recupera l'autonomia de Catalunya. Sí, de fet, l'Ateneu, des que neix i fins a la Guerra Civil, és un eix fonamental de la vida cultural i també política barcelonina, allà on es discuteixen moltes coses, allà on arriben sobretot moltes novetats bibliogràfiques, vol dir d'idees, diguem, d'Europa, i on hi ha un debat ciutadà potent i també on viuen, conviuen gent molt diversa ideològicament, però que bé, és un fogar de cultura, diguem, molt, molt important, no? És un referent. És important en diverses etapes. Sabem que de 1860 fins a 1900, el primer terç del segle XX, no hi ha institucions o biblioteques com aquesta, on es pugui llegir Darwin, on es pugui llegir Stuart Mill, on es pugui traduir, a partir de llibres d'aquí, es pugui traduir llibres de Nietzsche, on a partir de revistes d'aquí tot aquest coneixement europeu entri aquí. Després de la Guerra Civil, l'Ateneu entra en una etapa, podríem dir, clar, com tot el país, però encara més acusadament, perquè l'Ateneu se salva, podríem dir, però pagant un preu, que és el control absolut per part de les autoritats diguem, estatals, no? I això va fer que perdés molta pistonada en el debat. El que passa és que era el propi país que havia perdut pistonada, perquè no, el debat era molt difícil de que hi fos. És a dir, ja arriba un moment que a partir de la segona meitat dels 60 hi ha gent més jove amb unes inquietuds que, evidentment, podríem dir que xoca, i hi ha gent que vol estirar. S'especifiquen exhaustivament les competències reservades a l'Estat, però es diu que, en principi, tota la resta pot ser nostra. I això, per la nostra banda, ho podem perfectament interpretar com un reconeixement de la nostra sobirania. De fet, després de la mort del Franco, es produeix un cert desbordament, podríem dir, inicial, perquè, esclar, aquí ve el Ramon Tamames, o ve el Sole Tura, o ve, més, jo crec que més important en l'època encara, el Huerta Esclavería, que acaba de sortir de la presó, un periodista tan significat com ell, i ve i allò es converteix en un acte de solidaritat, diguem, antirepressiva, etc. Esclar, això realment... En pocs mesos sembla que això és, a dir, un cau, diguem, antifranquista 100%, i evidentment no ho era. Per exemple, els primers anys hi ha una voluntat claríssima des de l'Ateneu, i especialment des de seccions com des de la secció d'Història, de recuperar el que ara ni diríem la memòria històrica. Hi ha el fet, gairebé diria, com una declaració de principis de l'any 75, que es fa una conferència dedicada a la creació d'Esquerra Republicana l'any 1931. L'any 75, Esquerra Republicana era un partit il·legal, segons la dictadura franquista. Per tant, era una gosadia fer una conferència sobre aquesta qüestió, per més que la fes una historiadora com Anna Sallés. Perquè creu l'opinió que s'ha d'anar a una aliança tàctica, a la coincidència, a una sèrie de punts que puguin posar fi a la monarquia tard o d'hora.
no es reconeix la veu. Fa tres anys, jo, que la veritat és que me'n recordo. Jo crec que en aquell moment jo crec que estava en el marc d'un cicle de conferències, crec que era això, ja no me'n recordo massa, però a la mesura que jo estava treballant sobre Esquerra, suposo que els responsables d'aquest cicle van creure que jo podia dir alguna cosa interessant sobre Esquerra. Parlar de qualsevol força política doncs era sempre una mica problemàtic. Passa que hem d'entendre que són anys que estan emergint les forces polítiques, no s'han legalitzat. Fixem-vos que Esquerra Republicana, si no vaig equivocada, és l'últim partit que es legalitza. Es legalitza abans els comunistes, el Papus, els comunistes i el SUC, que és molt significatiu que no pas Esquerra Republicana. Per què és important? Doncs perquè en aquests anys, venint d'una dictadura, no hi havia tants espais on poder parlar. Afortunadament ara, i des de fa potser 10 anys, hi ha molts espais on parlar de moltes coses. Però en aquell moment l'Ateneu era un lloc on es podia parlar pràcticament de tot i era un lloc que físicament existia, que físicament es podia venir aquí i físicament es podia venir a parlar. No? Per tant, teníem testimonis que curiosament no estaven a altres llocs. El que recordo és que venien molts vells militants. Jo, com que vaig fer diverses, després vaig anar a algun barri, sempre trobaves més vells militants d'Esquerra i al final parlaven més ells que jo, perquè és clar, per ells era una cosa extraordinària, emergir a la llum pública, no? Respecte al nou estat republicà que s'anava a crear. I amb això, si voleu fer un col·loqui. És un material de primera mà, no? I importantíssim, perquè és possible que moltes argumentacions també les puguem trobar d'alguns, no de tots, d'aquests personatges per escrit, amb altres articles o llibres, el que sigui, però a més les conferències et donen un punt, diguem, de realitat, de com s'expressen les persones, fins i tot de quan hi ha les preguntes, de com responen, etc., que van molt més enllà d'un text més fred, no? Però que sàpiguen això, que no oblidin això, i així s'acaba. Que la veritat i la vida no passaran mai de mort. La veritat és que és el que sabíem tots, que jo sabia digitalitzar perquè era molt ric, molt diferent, molt únic i molt singular. Les cintes sí que era urgent doncs, perquè moltes d'elles ja tenien 20 anys, 30 anys i ja començaven a estar en males condicions. De fet, venien investigadors a consultar-les i nosaltres els hi deixàvem l'aparell per escoltar les cintes. Aquestes cintes no es podien escoltar a la biblioteca perquè hi ha camps magnètics, per tant es podien borrar, no? I aquí teníem un problema. Com resolíem aquest problema si no aconseguíem fons per preservar ni tampoc aconseguíem fons per digitalitzar les cintes? Doncs aquí ens trobàvem en aquest punt de ser imaginatius i treballar com a mínim amb recursos propis. I vam començar a determinar una forma de treball, un procés de treball, amb el qual pràcticament tot l'equip participava. Els auxiliars digitalitzaven, equalitzaven les cintes, la qualitat d'aquestes cintes, a través de moltes proves que vam fer. També extreien dades que després servien als catalogadors per poder catalogar aquestes cintes, generar aquestes dades que permetessin que els investigadors o la ciutadania accedís. No? Només ens havíem de dedicar a pensar com difondríem aquell fons. I aquí és quan les cintes van cobrar valor, en el sentit de que no estàvem generant més arxius que després no podríem assegurar la seva preservació, sinó que ja teníem assegurada la preservació i podíem jugar amb aquests arxius que estàvem fent per difondre i intentar lligar tot aquell fons amb l'actualitat. El dia que el vam llançar, el 16 d'octubre, si no m'equivoco, de 2016, teníem penjada una gravació d'en Miquel Roca parlant sobre el projecte de Constitució espanyola. El dia anterior, el 15 d'octubre, Miquel Roca estava parlant al Parlament sobre el procés d'independència. Per tant, teníem un testimoni molt ric que deia exactament què pensava aquella persona en 1976 o el 75, ara no recordo quin any. I això només és un exemple.
nosaltres que iniciem una democràcia contracorrent, no ens n'oblidem, contracorrent, i que iniciem una democràcia inestable, que iniciem una democràcia amb molts enemics i no únicament soterrats, sinó visibles. Evidentment, donar al país i a la societat... A l'hora de preparar l'exposició, la primera feina, òbviament, va ser revisar i fer un buidatge exhaustiu de totes les cintes que formen part de l'arxiu fonogràfic i adonar-nos-en d'algunes de les línies mestres que indicaven doncs, per allà on es podia tirar per explicar una mica a nivell històric l'evolució dels anys de la transició, perquè van ser molt intensos i van passar moltes coses. I de fet, en molt pocs anys un pot veure l'evolució i la diferència que hi ha. L'Ateneu s'esforça perquè tots els representants polítics elegits democràticament durant les eleccions del 77 passin per les sales de conferència de l'Ateneu, expliquin què esperen de la Constitució, com veuen el futur d'una Catalunya autònoma, i te n'adones també de com la perspectiva ha canviat moltíssim, de les esperances que hi havia posades en aquell canvi aleshores, el 75, 76, 77, i del que tenim ara, i de com el que ha anat passant generacions posteriors i dècades posteriors ha posat en tensió aquell moviment i aquella operació que va ser la transició i que ara veiem que estava feta més d'anhels i fins i tot un punt d'ingenuïtat, si voleu, que no pas de realitats i de certeses. És evident que una entitat, diguem, que tenia tradició, com tenia l'Ateneu, una de les coses que podia aportar i posar sobre la taula, que a més li servia per recuperar-se ella mateixa, no? Es recuperava ella mateixa i recuperava una part de la història del país que no s'havia pogut explicar durant 40 anys. L'arxiu de la paraula, l'arxiu sonor de l'Ateneu Barcelonès es converteix en un element referencial per a tots els investigadors que vulguin entendre com es va viure la transició des de la societat civil i sobretot des d'aquesta casa, des de l'Ateneu Barcelonès. Que nosaltres hem de ser el partit de la classe obrera de Catalunya. Avui, no podem oblidar-ho, Catalunya viu uns moments que poden ser decisius de cara al futur. Les dones que quedaven continuaven la cadena de solidaritat i de lluita i de resistència. Molt bona nit o bona tarda. Bé, està pràcticament, perquè el vídeo aquest és magnífic, sintètic, explicat molt bé. Simplement el que voldria és posar en relleu la importància, ja s'ha dit, la importància d'aquest projecte i donar les gràcies al comissari de l'exposició, però sobretot, fonamentalment, a l'equip de la biblioteca que ha treballat en aquesta recuperació. I després, i a l'hora que ho menciono, excusar la seva assistència, parlar de la Diputació de Barcelona, que ha sigut la que ha facilitat amb el seu finançament la possibilitat que es dugui a terme aquest projecte. Aquest projecte, jo el que voldria, del projecte aquest, el que em voldria destacar és dues coses. Primer, el fet de que s'hagi...
els especialistes, sinó per la ciutadania en termes generals. El segon aspecte que voldria destacar és que aquest material que està aquí, l'entrada de carruatge, s'ha dit que hi ha una mostra o una explicació, hi ha la possibilitat d'escoltar alguns fragments, un tast del que representa, però a part d'això l'Ateneu el que farà, està fent, vaja, és analitzar aquests documents i per tant contextualitzar-los, per tant posar-los en la seva, podríem dir, en el seu ambient, perquè la persona que els està escoltant, els pugui escoltar, pugui saber, diguéssim, tenir les referències que li permetin entendre en profunditat allò que està escoltant. I finalment, i amb això acabaré perquè el que hem vingut és a sentir-los amb ells i amb elles, que això estarà obert a tot el públic. Això està obert a tota la ciutadania. Això, entrant a la pàgina de l'Ateneu Barcelonès i en l'arxiu de la paraula, hi ha la possibilitat de la consulta a qualsevol persona interessada. Per tant, en aquest sentit, l'Ateneu fa una feina de recuperació històrica, d'un material històric, de preservació i de difusió universal a la ciutadania, que una mica és la competència que té l'Ateneu, en aquest cas específic, però en termes generals de fer. Per tant, estem realment contents a l'Ateneu de poder donar avui una mica de partida de naixement en un fet que s'hi està treballant, com s'ha dit aquí, fa bastant temps, però que avui el presentem, diguéssim, en el públic en general. I ara teniu vosaltres la paraula. Gràcies. Moltes gràcies. Se sent? Sí. Moltes gràcies. Sempre s'ha dit, moltes vegades, i és que estan en aquesta taula, que sempre és una bona manera de ser un bon ciutadà viure intensament els temps que te toquen viure. I si són temps interessants, doncs tan millor. No? Els temps actuals són interessants. Els de la transició ho van ser molt, moltíssim. Eren uns temps en el que se sortia d'una dictadura i s'entrava en un camí polític nou, una nova societat, i hi havia una barreja important entre por, il·lusió, prevenció, desig de canvi, hi havia molts sentiments. Avui parlarem en aquesta taula, o escoltarem en aquesta taula, tres veus que llavors estaven en plena vivència del moment polític que hi havia en aquell moment i que faran una aportació des de la seva particular mirada. No volíem fer una tesi en aquesta taula historicista sobre què ha sigut la transició, sinó més aviat recordar la transició des de la mirada particular i molt personal de cada un de vosaltres. És el que hem convingut, després al final hi haurà l'oportunitat de preguntar o de fer comentaris sobre què escolteu. I us vull presentar breument a cada un dels ponents en relació també justament en aquell moment, perquè tots tres tenen una biografia prou extensa, però val la pena enmarcar-los o enmarcar la seva biografia en què feien en el moment que va començar la transició. Donarem per fet que la transició comença amb la mort de Franco, cosa que no entrarem en debats historiogràfics, i després ja em direu vosaltres quan considereu que acaba, però en tot cas prenem aquest punt de referència. Jesús Conte és periodista, es va llicenciar a l'any 77 i per tant, en el moment que comença la transició, ell està treballant encara com a estudiant en pràctiques en el diari La Solidaritat Nacional, la Soli, que era un diari del moviment. Després, a l'any 77, va entrar a treballar al Correu Català, on vam coincidir, per cert, eren molt joves en aquell moment. El 83 va assumir el càrrec de cap de premsa de Convergència Democràtica de Catalunya i, per tant, va veure els aconteixements polítics des d'una altra perspectiva, no ja com a periodista, sinó com un observador des de dintre d'un partit
que en aquell moment va prendre un protagonisme importantíssim en la fase de la transició. Va estar en aquest càrrec fins a l'any 87, després va anar a Cambio 16, va dirigir el setmanari 7 dies i finalment després va ser subdirector del diari L'Observador. El 98, fins a l'any 2003, va tornar a ser cap de premsa, en aquest cas del president Pujol, va estar a presidència uns quants anys, fins que després va muntar una consultora de comunicació que és la que encara dirigeix. Per tant, ha vist el moment de la transició tant com a periodista en exercici com cap de premsa, diríem, d'institucional o de partit. La Magda Oranit la coneixeu tots com una activista, podem dir que és una activista política. Ella també té el títol de periodista, poca gent ho sap perquè no ha exercit, en teoria, però és més coneguda i és sobretot coneguda com a advocada i també com a feminista. Em sembla que, Marga, tu i jo vam portar un cartell que deia jo també soy adúltera. Ja, crec que sí. Estava al tribunal també i que ho portàvem. Sí, sí. Va ser detinguda i va ser també imputada i, de fet, va estar en presó preventiva per reunió il·legal, era el càrrec que tenia en aquell moment. Bé, va passar per la Trinitat i té un record de com s'estava la Trinitat i crec que recentment ja ha tornat per veure si recordava els espais en els que va tenir aquella vivència. Després de que vingués la transició, encara va desenvolupar una important activitat com a defensora dels presos polítics que hi havia en aquell moment. L'Anna Cellers era en aquell moment una jove professora. Ella és professora jubilada en aquests moments de la Universitat Autònoma de Barcelona, és historiadora, però quan va començar la transició era aquell moviment que vam reconèixer tots tan ràpidament dels PNN, era una PNN. Els PNN seran els professors que vindrien a ser els precariat, el precariat de l'època, els que ara són precaris, els professors associats d'ara, seria una mica com els PNN de llavors, no? Va participar en les mobilitzacions que es van produir a la universitat molt importants després de l'execució de Puig Antic, al març del... I després, al curs 74, va participar amb tots els altres professors en aquella mobilització tan llarga que els que veu viure aquella època recordareu, que pràcticament va durar tot el curs perquè eren unes mobilitzacions alhora polítiques i també de reivindicació dels drets com a professors i per una universitat més digna. A l'any 62, ja molt abans, ella havia sigut detinguda i havia estat 6 mesos i un dia a la presó. En aquest cas va estar a la Model i, per tant, quan va iniciar aquesta participació en la vaga dels PNN ja portava una llarga, llarguíssima trajectòria com a militant d'esquerres a Catalunya i com a militant catalanista. Bé, la primera pregunta, volem fer una primera introducció, una idea, diríem així, una miqueta general, després ja entrarem en el diàleg, és... Com veu viure exactament, quina vivència teniu de la transició personal, com la veu viure en aquell moment i quines coses de les que es van fer no voldríeu que s'haguessin fet, quines coses us van decebre i quins són els aspectes o les fites que considereu més important d'aquests anys, fites tant legislatives com polítiques, diríem resumidament. Jesús, si vols començar. Molt bé, bona nit. Bona nit. Gràcies a l'Ateneu, que és casa meva com a soci, i felicitats per la iniciativa aquesta de tenir l'arxiu fonogràfic. Aviam, jo sempre dic que he tingut un privilegi i és d'haver estat en primera fila a molts esdeveniments de la història d'Espanya i de Catalunya, fins i tot alguns també internacionals, però bàsicament d'aquí. I per tant he conegut... amb les seves virtuts i amb els seus defectes, moltes de les coses que s'han produït no solament durant els anys de la transició, sinó fins abans d'ahir. No? He tingut el privilegi de conèixer a la majoria de grans protagonistes de la història, de tots aquells inicials, Suárez, Fraga, Carrillo, Felipe González, Arzallus, Pujol, Tierno, Barrera, tot això, tots aquests... L'únic que vaig conèixer una mica més tard va ser en Carrillo, tots els altres els conec d'aquella època. Com a periodista vas tenir
com a periodista i com a ciutadà, no? Perquè és, a vegades s'ha de distingir entre la passió que un pot tenir com a periodista o la capacitat d'anàlisi i les filles o les fòbies que com a ciutadà pugui tenir un i l'opinió que pugui mereixer els diversos esdeveniments. Jo m'he portat aquí una sèrie de punts refrescant una mica la memòria. La pregunta que feia la Milagros de com considerem quan comença i quan acaba la transició? Sí, podríem dir que comença en la mort del Franco i ara faré una postilla que crec que és important, tot i que abans de començar dèiem podria ser també quan l'assassinat d'en Carrero Blanco, perquè va accelerar una sèrie de fets, justament amb la mort de Carrero Blanco afloren molt més uns determinats grups polítics, l'Assemblea de Catalunya, la Junta Democràtica, la Plataforma Democràtica, les terceres vies, etc., tant a Catalunya com a Espanya. Amb el mandat d'Arias Navarro, que va sorprendre, és a dir, maten el president del govern i com a premi posen el que és el ministre de l'Interior, que era el que havia de vetllar per la seva seguretat. No? Doncs Arias Navarro, que és un obstacle, el rei Joan Carles se'l treu del damunt el juliol del 76, forçant-lo a la dimissió, i va haver un moment entre el 73 i la mort del Franco, allò que dèieu, que se'n deia de l'espíritu del 12 de febrero, que va ser un discurs que pretenia ser reformista dins del règim per no canviar res i que al cap de 4 dies amb l'assassinat i l'execució d'en Puig Antic i del Xic i companyia, al cap de l'any següent es va demostrar que realment no portava enlloc. He dit que és important fixar-nos en la mort de Franco. Ara que s'està parlant de lo del Valle de los Caídos, a vegades em dona la sensació que hi ha poca memòria. Sobretot em preocupa que les generacions més joves tinguin una visió errònia dels fets. Franco va morir al llit i va morir com a cap d'estat, per desgràcia. Però això té unes conseqüències, perquè les conseqüències és que la transició estava subjecta a aquest equilibri estrany entre les forces reformistes dins del propi règim que volia subsistir amb un cert rupatge democràtic, i la lluita, l'empeny que venia des del carrer, des de forces democràtiques i també del conjunt de la població que, allò que dirien en castellà, atisbava un horitzó de llibertat i de democràcia. Per tant, això que a vegades em diu no hi ha cap dictador que estigui enterrat a un mausoleu, és que clar, Hitler es va suïcidar quan van entrar russos, el Mussolini el van penjar d'una benzina de Milà, és a dir, no són els mateixos casos, el Saddam Hussein, evidentment, el van pelar. Per tant, ho dic perquè això condiciona bastant com es va produir la transició, amb les seves virtuts, que crec que són moltes, en inici, però també amb els seus defectes. Què va passar? Bueno, el propi règim es va reformar, va haver allò que se'n deia l'araquiri, és a dir, els procuradors en comptes franquistes van fer unes lleis que ells mateixos, allò que l'Adolfo Suárez, quan ja era president, va dir allò de la ley a la ley, és a dir, seguint la legalitat, que és el que alguns pretenen ara que es faci des de Catalunya, quan diuen és que tot és reformable, presenteu una proposta de reforma de la Constitució, clar, amb quina majoria? Amb quina majoria, suposant que tots els diputats catalans, que són 40 i pico, poguessin plantejar una reforma de la Constitució que permetés, diguem-ne, el dret de l'autodeterminació. Per tant, aquest araquiri, aquesta successió d'araquiri del propi règim franquista i l'empeny dels grups demòcrates a les quals també s'ajuntava una oposició entre muros, és a dir, no només hi havia el Partit Comunista, el Partit Socialista, els partits llavors nacionalistes, etc., sinó hi havia una oposició entre muros que era la Democràcia Cristiana del Ruiz Mateos i del Gerard Robles, o hi havia uns sectors liberals, hi havia fins i tot sectors monàrquics antifranquistes. Dimités Arias, entre Suárez, que és obsequiat amb aquella frase de Ricardo de la Cierva de no es eso, no es eso, amb aquell govern de Penenes, amb perdó per l'Ara Xallés, que era Penen en aquella època, però es va utilitzar com uns novells, no? Uns polítics sense experiència que s'ha fet ministres del govern d'Espanya. S'entra en un moment d'una gran il·lusió, és a dir, l'entrada del Suárez i la caiguda de l'Arias va molt accelerada, és a dir, si miréssim la premsa de l'època, estudiant cada dia hi havia una notícia inicialment positiva, no? Es va succeint el decret d'amnistia l'any 77, després complementada amb la llei d'amnistia ja a l'octubre del 77, passada les eleccions, la llei de reforma política amb un referèndum, allò de l'habla, pueblo habla, el retorn dels exiliats, arriben la passionària, Rafael Alberti, Sánchez Albornoz, Raúl Sender, etc. Ramón Sender, perdoneu, Ramón J. Sender. Es legalitzen els partits,
I aquí ja comença una salvetat. És dir, després d'aquella accidentada detenció del Carrillo i la famosa perruca i la detenció el Sábado Santo de l'any 77, és a dir, dos mesos abans de les eleccions del 15 de juny, es presenten els partits polítics, pràcticament tots, allà una sopa de lletres que se'n deia, perquè hi havia centenars de partits que alguns es deia que cabien tots en un taxi, excepte Esquerra Republicana, que no és legalitzada. I el senyor Hervé Barrera, que es presenta com a cap de llista, s'ha d'unir al Partit del Treball, que era un casament una mica... Diuen que la política fa estranys companys de viatge, no? de llit. Aquest va ser un cas molt concret. Vull fer una petita apostilla a favor d'una sèrie de personatges que en aquell moment també van jugar un paper capdalt. Es parla molt dels polítics, del paper conductor del canvi del rei Joan Carles, se'n diu. Després la història va desfent una mica aquella teoria. Personatges del propi règim, com l'Alfonso Osorio, com el Fernández Miranda, que com a president de les Corts va aconseguir allò de he hecho lo que el rey me ha pedido, és a dir, que jugués amb allò de les ternes del Consell del Regne, d'anar cremant candidats per col·locar l'Adolfo Suárez com a membre de la terna que finalment el rei decidiria que fos president. Es refereixo a personatges com a José Mario Armero, com Pere Duran Farell, que eren persones que des de la societat civil, des de la societat benestant, a certa manera, aconseguien unir a dinar o a esmorzar a Fraga i a Carrillo, el rei i a Carrillo s'havien vist a soles també a casa de l'Armero, etcètera, etcètera. I tot això, tota aquesta lluita, reforma, ruptura, es produeix en un context de terrorisme. ETA estava colpejant, havia el FRAP, començava a haver el Grapo, havia els grups paramilitars d'extrema dreta, es produeixen els segrets de l'Oriol i el Vidascusa, els assassinats de Viola i Voltó, violència al carrer per part de la policia, Vitoria, Montejurra, la mort del Belén González, la matança dels advocats de Tocha i el que se'n deia llavors els poders fàctics. Aquest context de terrorisme i poders fàctics marca molt el devenir del que seria finalment la transició. Arribem a l'any 77, que són les primeres eleccions democràtiques, guanya l'UCD, i es produeix també un factor anòmal, i és que contínuament el govern del canvi, és a dir, quan entra Suárez en lloc d'Àries, ja hi havia quatre ministres militars, cosa que en un govern, diguem-ne, democràtic civil no és habitual. Es manté la figura de ministres militars, tot i que fos el Gutiérrez Mellado, que va ser un home providencial, per ajudar a la reforma i una certa democratització de les forces armades. Passat les eleccions del 77, immediatament es produeix la visita sorpresa del president Tarradellas, fruit d'un clam de les esquerres que havien guanyat a Catalunya, i en una operació molt estratègica de l'UCD de capitalitzar el retorn provisional del president reclamat, Tarradellas, es veu amb el Suárez, diu aquella famosa frase que todo ha ido muy bien, que era tot el contrari de com vivien a la reunió, es veu amb el rei. Llavors, hi ha un fet que jo vaig treure un llibre sobre el president Tarradellas que em sembla que és important, perquè jutja una mica, marca el que es produirà després amb el famós Café para Todos. Pocs dies després de les eleccions del 77, és a dir, el mateix dia que arriba el president Tarradellas a Madrid, el rei Joan Carles rep a Laureano López Rodó, líder de l'Aliança Popular de Catalunya i que havia sortit elegit diputat. A les memòries, unes memòries dietari que fa López Rodó, explica que el dietari té que està escrit en calent, no ho escrius posteriorment. Per tant, possiblement amb efecte retroactiu hauria eliminat aquesta referència. Però ell aquell dia escriu. L'he plantejat al rei que la victòria de les esquerres a Catalunya serà perillós perquè tiraran endavant tota la reclamació de llibertat, estatut i amnistia. I el rei Joan Carles, segons la versió de López Rodó, li diu: no te preocupes, ya he hablado con Suárez para que convoque a los diputados de Castilla y de León y que formen una junta de comuneros. Això era el fragment del que finalment seria el Café para Todos. És a dir, l'enveja. És a dir, anys posteriors i en funcionament ple de l'estat de les autonomies s'han produït frases de presidents de comunitats autònomes que diuen: no, si tal competència la tiene Catalunya, jo no la quiero, lo que me revienta es que la tengan los catalanes. O estatuts d'autonomia que sabeu que estan calcats del català. Fins i tot hi ha una comunitat uniprovincial que a l'hora de reconeixement d'obres hidràuliques i competències sobre l'aigua li reconeix les competències sobre llacs i no en té cap llac en la seva geografia, almenys fins a aquest moment. Arriba la Constitució.
Jo diria que tot aquest període, molt de Franco fins a la Constitució, és una il·lusió col·lectiva. Encara no havia arribat allò del desencanto, no, del desànim col·lectiu. La gent veia que es anaven fent lleis progressistes, anàvem avançant i arriba la Constitució. La Constitució també hi ha un accident, que en certa manera s'ha anat, diguem-ne, allargant en el temps i ara ha crescut molt més. Dos accidents, diríeu. A Catalunya va ser esclatant la participació, no, va estar en la mitjana espanyola, va ser un 68%, però en canvi el vot afirmatiu va ser d'un 90%. Evidentment, si ara féssim unes votacions sobre la Constitució tal com estava redactada el 78, el resultat seria ben diferent. Però en canvi en el País Basc participa només un 44% i d'aquest 44% que participa, un 23% vota que no. Per tant, un estat no pot funcionar quan una comunitat important com la Comunitat Basca es desentén d'aquest projecte col·lectiu que ha de ser una Constitució. Després, en l'aplicació, això a la pas dels anys, hi ha hagut un error històric i és la discrecionalitat en l'aplicació de la Constitució, que això també passa una mica amb l'Estatut. En funció del govern de torn i en funció de la correlació de forces en el Tribunal Constitucional, un mateix article, un mateix precepte es pot interpretar a favor, neutral o en contra. Per tant, no és problema a vegades de l'Estatut o de la Constitució. Es tracta de, per exemple, en el cas de l'Estatut del 79 o fins i tot el 2010, que possiblement no era necessari redactar-lo, era si via lleis orgàniques o via lleis, via meses sectorials de ministeris per harmonitzar, diguem-ne, la legislació o la normativa de totes les diferents comunitats autònomes, es podien prendre competències. Venen els ajuntaments no democràtics fins l'any 79, venen les eleccions autonòmiques de l'any 80, ve l'intent de la solució que el mes d'agost del 80, en plena crisi de l'OCDE, que s'està desintegrant, allò és una olla de grills, en els consells de ministres s'aixequen els ministres i telefonen els periodistes amics i filtren els socialdemòcrates, els liberals, els demòcrates cristians, els exfalangistes, les cuites del que s'està produint en el si del govern i del Suárez. I es produeixen aquests contactes que recordeu famosos de Siurana, Reventós, Mújica, a Lleida, l'any 80, el que estan buscant una solució per acabar amb el Suárez. El propi Tarradellas rep, ja no president, una visita d'uns emissaris de Madrid que li suggereixen si ell voldria ser president d'un govern de concentració espanyol, etc etc. I arriba el 23F. I el 23F, tot i que teòricament surt bé, perquè el cop és, diguem-ne, controlat, té unes conseqüències a partir del dia següent. És a dir, Convergència, que havia portat un ponent constitucional, per tant era un partit constitucional, que diguem-ne complementava la majoria de l'OCDE quan calia, és castigada, igual que el Partit Nacionalista Basc, i ja no dic Esquerra Republicana, Euskadi Esquerra, etc etc, a la reunió que fa el rei amb els líders polítics el dia següent del cop. Reuneix a la Zarzuela els quatre dirigents espanyols, Suárez, el que deia Calvo Sotelo, Fraga, Calvo Sotelo anava com UCDE, Carrillo i... No, hi havia tres partits en aquell moment, quatre, i Felipe González, i d'aquesta reunió queden exclosos els partits nacionalistes. A partir d'aquí es comença a teixir la LUAPA, els pactes autonòmics, que generalitzen les comunitats autònomes a base de intentar baixar el nivell competencial de tots per diluir el català, o si no, pujar i donar competències a la resta de comunitats per igualar-les al cas de Catalunya. La sanitat i l'ensenyament sabeu que no estaven traspassats des del primer moment. I jo crec que la transició ja acaba, en certa manera, amb la primera alternància, és a dir, el fet que el Partit Socialista arribi al poder l'any 82 i tot el que comporta en aquells anys. S'havia entrat a l'Organització Internacional del Treball, això ja amb l'OCDE, en el Consell d'Europa, amb Calvo Sotelo s'entra a l'OTAN, amb els socialistes s'entra a la Unió Europea i jo diria que quasi 86, 87, 88, els Jocs Olímpics de Barcelona suposa un punt, diguem-ne, de dir ja som europeus, mundials, en tot el sentit, som una democràcia moderna, fins i tot podem organitzar uns Jocs Olímpics. Jo em quedaria aquí. I perdoneu per el rotllo. Has fet una introducció en el que pràcticament els fets més importants hi són. Jo crec que ara la Magda, els fets ja es podem donar per sabuts, però potser la qüestió seria, s'ha dit moltes vegades que la transició va ser
un pacte de dues debilitats, diríem, no? Una correlació de debilitats. Exacte, una correlació de debilitats. Creus que els resultats d'aquesta negociació van reflectir bé la correlació de forces que hi havia? Va haver-hi, vist des d'ara, que és un dels temes que tenim sobre la taula, la revisió de la transició, es va fer el que s'havia de fer? Es podien fer altres coses? Bé, va ser difícil. Es podien fer altres coses, en tot cas no vam poder. Jo primer vull donar les gràcies i per haver-me convidat aquí a l'Ateneu. És sempre un goig venir aquí. Hi ha dos companys que estimo molt i moderadora que també. Jo més vull recordar, crec que val la pena començar avui, és el Dia Internacional, avui és el Dia dels Drets Humans, que Nacions Unides, dos anys després de la Fundació, va crear, avui fa 70 anys, i aquest any és un any important. És el Dia dels Drets Humans, quan no puc oblidar que tenim uns companys a la presó amb els quals no s'estan complint els drets humans, i per tant, ja que parlem de drets humans, val la pena recordar-los, i més ara que ens tenen molt preocupats amb la vaga de fam que estan fent. Bé, ho dic perquè és el dia, no? Però de totes maneres, jo, de tota l'explicació que ja he fet, que comparteixo i que he seguit, com vam començar jo la transició? I és que malauradament jo no me'n puc deslligar de la meva funció d'advocada i d'anar a les presons i de veure les tortures i de veure els presos polítics que ja hi havia llavors. El Franco tampoc els reconeixia com a presos polítics, com passa ara. I jo vaig començar la transició quan va morir Franco, si és que diem que és llavors, perquè tu has fet un apunt que ja estic molt d'acord, que hi ha qui diu que es començava el 73 quan va morir, quan va volar pels aires del Carrero. Jo era a la presó llavors, però sí que és veritat que semblava que començava una transició amb allò de l'espíritu del 12 d'octubre, però el Puig Antic... En el cinema, són petites dosis. Sí, però la realitat, clar, el Salvador Puig Antic, que era a la presó, i també a la presó, ell, clar, abans que l'executessin, ell va dir, quan va volar el Carrero, diu, han matat el Carrero i a mi. Ell ho va dir perquè, clar, va passar allò. Llavors ens pensàvem que començava una transició, que les coses podien anar millor, tots ho pensàvem, perquè tots teníem aquesta il·lusió que volíem, però noi, van venir dos anys duríssims, el 74 i el 75. Com la vaig començar jo, la transició? Tocada, molt tocada, perquè feia un mes i escaig, un mes i mig, que havia assistit a l'última execució. Clar, intentant retreçar aquell Consell de Guerra com fos, perquè tots érem conscients llavors que si moria el Franco alguna cosa canviaria, i que no podia ser que es fessin uns consells de guerra com aquell, el de les execucions del 27 de setembre del 75, que penseu, ara es parla de les garanties, i era un consell de guerra sumaríssim. Penseu que van venir els militars a casa a les 12 de la nit, ridícul total, disfressats i tal, i ens van notificar a petició de mort que hi havia 4 hores per fer la defensa, i a les 4 del matí s'havia acabat el temps de defensa. Com va sortir la sentència, a les 5 del matí, a les 7 s'havia acabat tràmit de delegacions. Ho dic perquè, clar, sempre havíem dit, jo pensava, almenys amb el meu entorn, Franco acabarà amb sang, va començar amb sang, i el que jo no pensava que em tocaria i tot materialment la sang, no? I clar, jo la vaig començar tocada, per això, perquè, clar, aquell neguit de no haver pogut salvar els últims i tanta gent a la presó, perquè mentre es feien sovint totes aquestes reunions que tu expliques, un i l'altre, tots eren tan oberts, els presos seguien a dintre, com ara. Seguien, llavors, molts presos. Va haver-hi un indult, el primer, ja quan la transició, i a l'indult van sortir molts, és veritat. Però fins al 77, fins al desembre del 77, si no recordo malament... Per això, encara recordo, fins al setembre del 70, al desembre del 77 no va haver-hi l'amnistia. Llavors l'amnistia sí, va sortir tothom, que va ser dur aconseguir, perquè va haver-hi l'indult. Ells mateixos deien a qui deixaven anar i qui no, quina transició era aquesta, no? Vull dir, llavors va haver-hi la llei d'amnistia del 77 i aquí sí van sortir tots. Per mi, a nivell personal, que tu preguntaves, Milagros, home, quasi que va començar la transició com vaig anar a rebre l'últim pres, perquè jo sempre he estat molt tocada per això, no? La gent, sí, i ara ja... Home, era dura aquella transició, perquè mentre també uns es reunien, els altres ens manifestàvem, recordeu, suposo que molts de vosaltres veu ser-hi, les manifestacions de l'1 de febrer, del 6 de febrer, del 76, a nivell de la dona, que és un tema que nosaltres hem tractat, i tu també, diu, mira-la, tu m'has dit, no estem en paritat avui, no, no, és que no estem, diu, no et queixaràs de la paritat, no, avui sóc la guinda, jo.
No, és que la paritat la tindrem, vol dir, ja no, jo crec que hi haurà un dia que ja no haurem de pensar-hi, però la paritat, avui no hem complert la paritat, perquè estàs en minoria, no? Però bé, ja us toca, de tant en quant ja toca. I va canviar, clar, la transició van començar a canviar les lleis, és evident. I un dels temes que jo crec que ha estimat per tots va ser el tema de la dona. Penseu que teníem unes lleis de la dona que era un horror. I llavors vam començar a mobilitzar-nos i es va produir aquí a Catalunya, que potser alguns o algunes de vosaltres, sobre d'algunes de Bioseri, les jornades catalanes de la dona al 76. Algú em diu, va ser brutal allò. Penseu que hi ha dones a la universitat, a més, central, amb aquell paranimf tan meravellós, amb aquella d'allò de la Immaculada Concepció, dones allà parlant de tot. L'altre dia ho recordava molt quan vam fer aquí un acte sobre la Maria Aurèlia Campmany, que aquest any hauria complert els 100 anys, no? I aquelles jornades van ser d'un potent que jo crec que es notava que hi havia una transició amb aquella il·lusió que tu també has dit, i que era brutal. Hi havia dones que es quedaven el primer dia que no he anat a fer el dinar a casa. Clar, és que era una cosa, era, partíem d'una situació de la dona, clar, si no canvia la situació de la dona, no canvia la societat. I llavors hi vam posar molta il·lusió tots, és veritat. Tu em preguntaves, Milagros, podíem fer altres coses, no podíem fer altres coses? Home, ara es critica molt la transició, i no seré jo qui la defensi especialment, però sí que és veritat que la correlació de forces eren dues febleses, i nosaltres vam fer, quan jo refereixo, a nosaltres em refereixo als antifranquistes, no refereixo... Clar, nosaltres érem els que teníem els presos, i aquella llei d'amnistia ens va semblar que era... Ja van sortir, ja a partir d'ara... I jo he tingut una decepció molt gran, i molts de vosaltres també, quan molts anys després, inclús actualment, la llei d'amnistia se l'han fet servir ells. És a dir, molts torturadors, molta gent, quan ha tingut que ser la justícia argentina que ha tractat aquests casos i ha demanat l'extradició, ara concretament de Billy el Niño, jo vaig defensar gent que havia torturat aquest. I clar, diuen no, van contestar, en Espanya no donen l'extradició, després es queixen que altres països no es donin, no? No donen l'extradició perquè ja està prescrit. Clar, els crims contra l'ésser humanitat no prescriuen, però ells... I a més, la llei d'amnistia ja els ha fet prescriure. Es va fer l'amnistia el 77. O sigui que aquella llei que havíem fet amb tanta il·lusió, tanta batalla i tanta força, al final se l'han aplicat ells. És evident que els nostres van sortir. Jo mateixa soc amnistiada, quan tu abans em preguntaves, perquè això, reunions il·legals i tot això que fèiem, bueno, era una cosa... Però clar, a mi un dia em van enviar un paper que estava amnistiada, no? Que estava amnistiada. I, bueno, molts de vosaltres segur que heu sigut amnistiats, perquè, de fet, tothom que estava al top hi havia molts i molts i molts, ja, no? Ho parlàvem abans. Jo no vaig estar al top, jo vaig ser militar. A més, tu vas estar a model, a més que jo estava a presó de dones militar. Clar, tu vas tenir un sumari ordinari militar, per això. Però en aquelles èpoques, vull dir, clar, el que és... Clar, jo era al top, i a mi em van enviar un dia el paper al top que estava amnistiada, perquè el Franco, tu era els anys encara una mica abans que comencés la final del franquisme. Clar, de la repressió ells feien lo militar, la repressió era per lo militar, no? O sumaríssim, o sumari, tot allò que feia una por, jo encara ho recordo, penso, a vegades, una pel·lícula ho has viscut, allà tots aixecats, solicito la muerte del reu, bueno, una cosa, jo que era una vegada jove, era horrorós, el pitjor que després estaves davant quan el mataven, no? Lo qual era un record que, com comprendeu, no me'n puc oblidar, ni me'n vull oblidar tampoc, perquè són coses que no han de passar mai més. Però en tot cas, explicant això, el Franco, quan ja les coses, clar, perquè ells estaven donant suport al feixisme i al nazisme, quan van guanyar la guerra als aliats, davant d'una historiadora, no m'atreveixo a parlar d'història, clar, van tenir a poc que anar reformant algunes coses. No podien executar tanta gent alhora, no podien, i llavors quan van entrar Nacions Unides, el bracet dels Estats Units i tot això, i llavors van fer, l'any 63, van crear el Tribunal d'Ordre Públic. El Tribunal d'Ordre Públic mai va dictar cap pena de mort. D'acord? Va estar vigent fins al 77-78, que avui de l'Audiència Nacional és una mena d'hereva, no? Però mai va dictar penes de mort al Tribunal de Públic. Quan volien matar i dictar penes de mort, llavors ho passaven els militars, o quan volien fer condenes més altes. Llavors el Franco s'ho va muntar així, com dictar una llei antiterrorista del moment, la que fos. Tu era abans de la creació del Tribunal de Públic. Però el 63 van dir, home, això no pot ser, perquè jo parlo de l'última pena de mort, però les que es van executar, vull dir... molta gent, i tots ho sabeu, per sort, de les coses bones dels últims temps, el Parlament de Catalunya, per unanimitat, a més, va anul·lar
tots els consells de guerra i tot, clar que els morts poc els hi serveix, però la gent té molta il·lusió amb aquella anul·lació. Bé, i amb la transició jo estic d'acord amb el que tu has dit, vam anar a poc, com va venir la Constitució, bé, semblava la gran cosa, alguns ja no ho vam veure llavors que fos tant, però és evident que va ser un avenç extraordinari. Tu has parlat del Tribunal Constitucional, i el primer Tribunal Constitucional, els primers, segons, tercers que hi havia, el veien amb molta il·lusió, eren catedràtics nostres, eren juristes boníssims, i estava el Tribunal Constitucional per donar drets, va dictar sentències bones, que això ja no pot ser, vull dir, col·laborava aquella il·lusió col·lectiva, fixa-t'hi aquesta nova sentència. En canvi, ara, vull dir, no té res a veure amb allò d'ara, és que no té res a veure, ara esperes la garrotada, no? I llavors esperaves, mira què diran, hi havia una comparació amb el dret internacional important, van anar donant drets a coses que encara la justícia, que per cert no s'ha reformat gaire des de llavors. Hi ha una cosa que m'ha fet gràcia, perdó que us expliqui, que aquí, quan has dit aquestes cançons, ja habla, pueblo, habla, justament era un magistrat, avui dia és magistrat a l'Audiència de Barcelona, un del conjunt aquest, un gran magistrat, vull dir que hi ha jutges, un gran magistrat, a més dels que em toca a mi, aquest dret de família, un gran magistrat a l'Audiència de Barcelona, sí, sí, el Pasqual Ortuño, sí, sí, que ell era el que va fer aquesta cançó, però la qüestió és que hi vam posar. Ara, la transició, clar, allò del Carrero va ser important, tu també ho has dit, no en tenim cap dubte, però el Salvador Puig Antic, i per què va passar quan allò del Salvador Puig Antic, que ja ens pensàvem que començava transició, però no havia començat, i es diu que no es va haver-hi gaire mobilització, i és cert. Per què? Perquè és que ningú pensava, bueno, els partits polítics també, com jo crec que a vegades han tingut massa poder, en aquest sentit, a la transició, va ser important donar-los molt poder, perquè havien estat prohibits, per tant era important. Però tu mires, què va passar? Diuen que no van donar suport perquè el Salvador era anarquista, el que sigui, però el que és veritat, vull ser indulgent amb tothom, que ningú pensava que hi hauria execucions. Perquè l'any 70, jo ja em vaig tancar també a Montserrat, que hi havia el famós judici de Burgos, vam tenir idea que els havíem salvat, no per una tancada, però que entre tots havíem fet una mobilització tan gran que havíem salvat, eren 6, però hi havia 9 penes de mort, perquè alguns es veu que els volien matar 2 vegades, en tenien una i 2. I el mateix Franco els va indultar. I clar, llavors el 70, aquell any, que va ser el 74, sí, sí, jo vaig estar allà, el vaig veure els pocs minuts que l'havien executat, i ara precisament heu parlat molt de la Model, crec que també val la pena recordar-ho, quan ara la Model, suposo que molts de vosaltres l'heu visitat, tu no calia, ja la coneixies de prop, i com a familiar de pres polític, ella hi tenia el seu marit, si no ho diu ella, ho dic jo, que era el Manolo Vázquez Montalbán, ja ho sap tothom, però tu a més, és a dir, a més de presa, anaves a portar la roba... Sí, però no la Model, a Lleida. A Lleida, ah sí, és veritat que vas anar a posar el pis. Però on la família, jo ho deia, anava a portar la roba, sabeu allò? Entre els que heu estat a la Model, entres i allà, paqueteria, que les famílies portaven els paquets de menjar i vestit i tot això. Doncs allà van fer una espècie d'un buit, van clavar el Garrot Vil i el van executar allà. I jo, que durant anys entrava per allà, no havia sabut mai que va ser allà, perquè al moment aquell no van deixar estar ningú, estàvem a fora, i va ser impressionant el dia que ho vam trobar, perquè un funcionari ho recordava, havien posat les rajoles, ara tothom ho visita, si va allà, perquè ara... Al costat del pati. O sigui que tu vas per allà, tots tan contents, jo ho vaig saber el juny, no d'aquest any, el juny de l'any passat, quan es va tancar la Model, no? I clar, aquests són records que sempre tens, i va ser just allà. Llavors, clar, la transició, hi ha gent que diu, no va servir per res, home, sí que va servir, perquè van canviar algunes coses, algunes no gaire, entre altres coses, el meu món, que és la justícia, doncs ja li caldria una transició, diguéssim, perquè jo crec que els primers anys de la transició, els 80, estava millor la justícia que ara, potser, estava millor, hi havia jutges millor. Després el PP mateix s'ha creat com una manera d'escollir els jutges que van al Suprem amunt, perquè els jutges que comencen són de tot, que ara tots són fills i nets i nebots i tal, dels que eren llavors, i s'han creat una manera d'escollir els jutges que els alts nivells, el Suprem concretament, el Constitucional, estan dominats per aquest tipus d'ideologies, i per tant estava millor la justícia a vegades als anys 80, jo la recordo que ara, vull dir que aquesta... Doncs va millorar també amb la Constitució molt el tema de la dona, és evident que les llibertats les vam tenir, i per tant, jo crec de totes maneres que a transició, jo entenc que la joventut
digui que no vam fer prou, potser perquè no ho vam viure, es va intentar, no hi havia més força, però sí que jo crec que al llarg dels anys potser s'hagués tingut que fer una nova transició. No pot ser que allò que es va fer amb debilitat, que dèieu aquí, no? Els anys 75, 76, 77, encara avui estem així, perquè en un país democràtic la democràcia ha de tenir més força i, per tant, s'haguessin que tingut que canviar bastantes més coses. Bé, gràcies. En aquella època, a part d'aquests elements que heu plantejat, recordaràs, Anna, que cada, a partir del 75-76 gairebé cada 15 dies anaven a l'estació de tren a rebre algú, algú que venia de la presó, algú que venia de l'exili. Era molt important la connexió del present amb la memòria, amb la memòria i les arrels del pensament d'esquerres, del pensament republicà, etc. Per cert, tu has citat a J. Sender, a Ramon J. Sender, i jo vaig ser al teatre de Pignatelli, a la sala d'actes del Pignatelli de Saragossa, el dia que va tornar, i recordo la il·lusió extraordinària, brutal, dels estudiants i de la gent que en aquell moment estava a l'oposició, de rebre el gran escriptor que havia sigut i que era J. Sender. I molta gent es va quedar gelada, glaçada, perquè el discurs que va fer va ser un panegíric dels Estats Units d'Amèrica, de la democràcia dels Estats Units i del país dels Estats Units. En el moment en què els Estats Units, des de l'esquerra espanyola, estava qüestionadíssim per com la CIA havia contribuït a les dictadures, Pinochet, etc., tot aquell món bullia en aquell moment. I J. Sender, que era un ídol, va fer un discurs defensant la democràcia, però tot defensant els Estats Units. Llavors, aquesta bany de realitat que van tenir al Pignatelli en aquell moment els joves estudiants que com jo estaven en aquell moment, també es va repetir després, no? Molts esperaven que vingués Tarradellas i després Tarradellas va arribar i va pactar. D'això, exacte, doncs endavant. Primer, permeteu-me que jo entenc que la transició comença abans que la mort de Franco, és un moment d'inflexió, però que la transició comença amb Carrero Blanco, perquè d'una forma o altra alguna cosa canvia, i que d'altra banda la transició no acaba fins al 96, fins al moment que Aznar arriba al govern, perquè llavors hi s'inicia el que podem anomenar, sens dubte, el torn de partits. Llavors s'institucionalitza un sistema democràtic amb mancances, amb virtuts, que ja hi entraríem, no? Fins a quin punt el que estem pagant ara, doncs, els problemes que es van derivar dels moments claus de la transició, que són del 75, la Constitució, les eleccions, la Constitució. Jo, valgui per endavant, que jo vaig votar no a la Constitució. I això voldria en el seu moment argumentar-ho, perquè clar, jo la Constitució me la vaig llegir. Després, jo he estat molt crítica amb la transició, però també val a dir que entre el moment de la transició i ara he oscil·lat diverses vegades, perquè algunes vegades he pensat, estem millor del que podíem, del que havíem estat, i d'altra banda penso que doncs s'han fossilitzat una sèrie de problemes i defectes que són molt difícils de superar. Per exemple, tu has plantejat el problema de la magistratura. Jo no sé com era la magistratura dels 70, però sí, els historiadors que han estudiat la història, diguem, de la judicatura espanyola, hi ha tota una saga que ve, no hi ha del franquisme, sinó que ve de l'època de la restauració, és a dir, famílies senceses que es van succeint i que són un autèntic poder de l'Estat difícilment controlable. Per exemple, els papers dels alts funcionaris de l'Estat, allò que s'anomena los abogados del Estado, que són un autèntic poder. Recordem que la senyora Sáez de Santa Maria és una alta funcionària de l'Estat. Aquesta ja han tingut el control de la situació, segurament més control de la situació que molts polítics. I, evidentment, el paper de la corona. La corona, és a dir, no emergeix així, el rei el col·loca Franco. A més, la Constitució diu que són los legítimos herederos de la dinastía espanyola.
Home, aquesta dinastia havia estat destronada el 1931. El rei havia marxat. Per tant, aquí hi ha una recuperació que no respon. Hi ha tot un tall al mig en què no hi ha monarquia. Esclar, el paper de l'exèrcit. Jo, és a dir, tots aquests són els elements pels quals jo vaig votar no la Constitució. Això, els militars de la Unió Militar Democràtica després ho han explicat, com la Constitució es va elaborar en una sala i que a la sala de costat hi havia uns militars, allò pràcticament amb les armes a la mà, doncs donant aprovació o no aprovació als articles que s'estaven discutint. El poder militar ha estat una font d'inestabilitat política fins entrats als anys 80, a banda del cop d'estat del 23F, aquesta gent han seguit tenint força. I m'agradaria saber encara ara, en una situació de creixement del moviment independentista a Catalunya, quin paper tindria l'exèrcit com a garant, perquè la Constitució consagra l'exèrcit com a garant de la unitat de la Unió d'Espanya. Esclar, aquests són elements que a mi em van qüestionar l'aprovació de la Constitució. Hi ha algun altre aspecte, per exemple, que a mi em sembla molt interessant i molt revelador, que és la prohibició de la Federació de Comunitats Autònomes. Això anava directament contra una suposada federació de països catalans. Després, esclar, la Constitució, jo ho veia des de tot això, ho veia des de l'autònoma, també va dir que jo no militava directament en cap partit polític, era independent sempre d'esquerres, a la mare que ens trobàvem a moltes manifestacions, no sé per què sempre ens trobàvem a les amigues allà, com qui diu. Les manifestacions, però jo era molt crítica, jo vaig ser molt crítica amb el paper dels partits polítics, perquè, esclar, entre finals dels 60, començaments dels 70 i fins al 1977, fins a l'arribada de Tarradellas, l'operació Tarradellas, que és una de segrestar la voluntat popular i és una operació feta des de dalt, un pacte des de dalt, hi ha un autèntic creixement del moviment de masses, les associacions de veïns, el moviment de PNN a les universitats, les associacions professionals, tot, i sobretot l'Assemblea de Catalunya, que al meu entendre és el moviment, l'organització política i el moviment de masses més important que hi ha hagut a Catalunya des del 1939, indubtablement. Ja m'agradaria a mi... Però tot això progressivament va quedant segrestat pels partits polítics, és a dir, per les organitzacions que s'institucionalitzen. És cert que veiem amb alegria com retornaven els presos, com retornaven els exiliats. Jo tinc una anècdota personal. L'any el 77, a la Pasqua del 77, vaig anar a París amb el meu company i el Josep Ramoneda i la que llavors era la seva companya. Vam anar a París i tornant de París a l'aeroport ens vam trobar el Santiago Carrillo, que tornava a Espanya perquè el partit acabava de ser reconegut. Ja no portava la perruca. Però des de la universitat sí que vam veure com tot aquest impuls democràtic de base anava quedant devorat per un funcionament molt més institucional. Des de la mateixa universitat també jo crec que en part vam perdre les reivindicacions que feien com a PNN. Tots, el que volíem era un contracte professional, un contracte laboral com qualsevol altre treballador. I al final tots vam acabar fent oposicions i sent funcionaris de l'Estat. No com la senyora Soraya Sáez de Santa Maria, però funcionaris de l'Estat. Per tant, el que passa a la universitat és molt revelador del que està passant a tots els altres organismes, tots els altres moviments de base. La mateixa elaboració de la Constitució es fa només des de dalt. És a dir, s'escullen una sèrie de senyors que pertanyen a determinats partits polítics, però no hi ha el que a mi em sembla que havia d'haver estat l'elaboració d'una Constitució, que és una discussió de baix a dalt,
fins a arribar, evidentment, als experts que acaben elaborant i posant doncs, una lletra darrere l'altra sobre el que és una Constitució. És a dir, que en el procés de la transició, les organitzacions de base queden abduïdes pel que seran els partits polítics, i sembla un fet revelador, el senyor Santiago Carrillo es dirigeix als seus militants i els diu: a partir d'ara s'ha acabat lo de la República i l'única bandera nostra serà la bandera vermella, roja i amarilla, s'ha acabat la bandera republicana. Tot això té un caràcter molt simbòlic, per darrere del qual hi ha la pèrdua o la derrota, jo crec que és la derrota, de la possibilitat d'una autèntica transformació democràtica de la societat. No dic que en aquest moment, jo amb això no vull dir que hi hagi una continuïtat absoluta entre el franquisme i el sistema polític actual. Jo no ho penso en absolut. Però sí que hi ha molts elements de continuïtat que estan tenint un paper molt important en tot el que estem vivint, sobretot a Catalunya. No hi ha, per tant, una continuació exacta del franquisme. Evidentment no, estem una democràcia, però una democràcia amb moltes, jo crec que amb moltes mancances, i que d'una forma o altra estem pagant el preu d'una determinada transició. I en aquesta, i aquest preu, jo entenc que hi ha un partit que té una responsabilitat fonamental en tot el que ha estat la democràcia espanyola a partir de la mort de Franco, que és el Partit Socialista Obrer Espanyol. Va manar 12 anys. Des del 82, fins al 96, 14 em sembla que són, sí, si no m'equivoco. Sí que va fer, des del punt de vista de les llibertats individuals, sí que va fer feina. Per exemple, no sé, la llei de l'avortament... Fernández Ordóñez, el ministre. La llei Fernández Ordóñez, el divorci, que l'havien ja... S'havia aprovat el 81, però que el van fer... Però que el van... Es va aprovar un divorci. Exacte, que era un divorci. Era un pseudo-divorci. Els va timar. En aquest terreny jo crec que és important l'extensió de l'ensenyament obligatori. Tot això és cert. La sanitat universal, recordem l'Ernest Lluch, evidentment, però al mateix temps ens va fer entrar a l'OTAN, recordem allò, la OTAN d'entrada, finalment, i el xantatge que va fer el senyor Felipe González: si vostès no aproven l'entrada a l'OTAN, jo me'n vaig. Va fer molt poc el PSOE per donar a conèixer a la joventut, als estudiants i al públic en general, a través de l'escola i després a través dels mitjans de comunicació, el que era realment una societat plurinacional, que la gent arribés a entendre, com a mínim tinguessin coneixement, de que això de les llengües diverses a l'Estat era una cosa que anava de veres, que nosaltres no parlàvem català per molestar els castellans, sinó que nosaltres érem fills d'una cultura i d'una tradició i que la nostra llengua d'expressió habitual era aquesta. Jo crec que tot això jo crec que ho van fer molt malament, van tenir molts anys, i que en definitiva també ho estem pagant ara. També, la por ellos, en part, ve de tot allò. D'aquellos lo, com es diu, d'aquellos lo los trajeron... Estos barros, vale. Moltes gràcies. Mira, com que la idea era fer una primera intervenció molt curta i després entrar en diàleg, però clar, és molt difícil aconseguir que algú que parla de la transició pugui fer-ho, diríem, em sembla molt bé el que heu fet, no tinc res a dir. Per tant, ara el que farem serà, si un cas teniu coses de dir entre el que heu comentat entre vosaltres, però introduirem també la possibilitat de que els assistents facin preguntes o comentaris i així ho ajuntem tot, en el temps que ens queda. Per tant, preneu nota de lo que vulgueu polemitzar entre vosaltres, però si algú vol fer alguna pregunta o alguna consideració que la taula tingui en compte, doncs endavant. Sí, sí, jo polemitzar no, perquè estic absolutament d'acord amb el que han dit. Ara arribarà el... Però sí que volia puntualitzar un tema que molts podem d'acord. Tu has dit,
van de legalitzar els partits comunistes, els nacionalistes no, i avui dia seguim igual. Abans se venen, és allò de antirroja que rota, sí. I així estem. Vull dir, aquest és un tema. I després que de la dona, la transició real jo crec que va començar el 81, com he dit, aquestes lleis, que llavors hi havia de ministre, socialista, però jo crec que va ser un gran ministre de justícia, en tot cas per el que jo vaig viure, que és, si alguna cosa entenc és de justícia, amb la llei no només de divorci, que ja va ajudar, sinó la llei dels drets de la dona, el maig, una era del 7 de maig, del 13 de maig del 81, i la de divorci va ser el 7 de juliol. I l'avortament el 85. Sí, a més endavant, però clar, que per exemple la qüestió dels fills, perquè penseu que en plena democràcia, quan tot era tan avançat i tot això, o sigui, l'abril del 81 la dona no tenia cap dret sobre els seus fills. Això que en diuen la pàtria potestat, que a Catalunya ja no es diu pàtria potestat, sinó potestat parental, i va ser aquest magistrat de Habla Pueblo Habla, precisament, que va fer la llei nova, perquè és una, que aquí és potestat parental, però això el 81, o sigui que l'abril va ser, ho va canviar a l'època, el Fernández Ordóñez, jo crec que va canviar bastant, no? I volia puntualitzar això, el tema de la dona, que els hi va costar bastant, i després el tema de lo que és Catalunya, els països catalans, que tu no has fet esment, i el tema aquest és que no poden, el problema que tenim ara bàsicament és aquest. Tu has dit que has dit el Franco, el cap i el fill, el rei, l'havia anomenat el Franco. Doncs als anys 80 va haver un judici, un periodista, que em sap que es deia Fernández, que no va arribar a complir perquè va morir, que perquè va escriure això li van posar 6 anys de presó. O sigui, perquè el van defensar al despatx i ho vam veure. Vull dir que en aquest tema potser sí que hi ha hagut una certa apertura, que ara del rei, potser perquè les han fet tan grosses i tot això, han matat tants elefants i tot això, que ara sí que no fa riure, perquè jo em va saber molt greu dels elefants, però és així. Ara potser en alguns punts sí que avançar, i en canvi hem retrocedit, vull dir, és un moment molt, molt estrany. La llei és inviolable, és clar, sí. Un dels aspectes de la Constitució és el caràcter... Però és que l'han fet inviolable per després, ja. Per tant... Teòricament era inviable mentre reinava, però com han pensat, ui, si li traiem en l'altre, què? Sí. I ara s'intenta fer denúncies contra l'altre, però de fet també diuen que... Sí, però si no ja hi ha comissions que s'encarreguen d'impedir que es debati sobre... Ja està, perdó. Ja m'he introduït en el debat. Bona tarda. Molt agraït per tot el que heu dit. Jo el que voldria recordar és que va haver-hi la revolució de Portugal d'abril del 74, que aquí es va veure com un mirall del que podia vindre després amb nosaltres. Jo crec que allò va ser bastant important, també. Sí, el general Manuel Díaz Alegría, que era el cap d'estat major relativament demòcrata, li enviaven monòcols, sobres, cartes, amb monòcols, i el volien fer una mica el que fos el líder d'una revolta militar. Però sí, això és el que no va passar a Espanya. Quan em refereixo al principi de que la moda Franco en el llit com a cap d'estat condiciona una mica aquest... procés, que en canvi no és el cas de Portugal. Portugal va ser al contrari. El Manuel Soares, recordo que al cap d'un temps deia que es van cometre masses excessos, amb el govern, diguem-ne, Cunyal i Sàliva de Carvalho i tots aquells, el moment inicial de la revolució portuguesa, i després ja es va moderar. No? Sí, va ser el 25 d'abril, jo em recordo que el 1 de maig ja era allà. I vam parlar tots aquests i tal, però sí que ens va, en aquell moment, no sé si molts ho deveu recordar, però això del fusell dels militars amb la criatura que hi posava la flor, vull dir, allò va ser molt important, jo crec que ens va animar molt a tots, i que va haver-hi una, jo me'n recordo, no tenia passaport, me l'havien tret per alguna cosa, jo tant en quant anava a la presó, ens voltaven i tal, no tenia passaport, i vaig anar-hi amb el passaport d'una amiga, que més o menys era el mateix curs, la mateixa edat, amb això, perquè jo vaig allà per nassos, i vaig anar, perquè vaig intentar amb el meu, no em van deixar passar, llavors, no, el meu no el tenia, és veritat, me l'havien tret, i llavors vaig passar amb el passaport d'amiga, però jo crec que ens trobàvem allà quantitat de gent, no sé si algun de vosaltres hi veu anar, però allò va ser una explosió d'il·lusió. Tu també, oi? Jo, 3 dies després. L'1 de maig jo hi era uns discursos, sí. Que feien de dormir tot, les coses com sigui, perquè uns discursos, clar, i tothom volia parlar, jo me'n recordo que un sol que hi havia, però vam anar allà, la gent que estava més desesperançada, clar, allò de Portugal, i a més específicament, sense morts, no sé si va haver un o així d'alguna cosa, però va ser maco, sí, hi havia les presons allà, a Caxias hi havia la presó, el teu home va treure les figures aquelles, que eren mig pornogràfiques, te'n recordes? Jo encara, sí, home, ho va escriure ell, jo vaig anar al poble que va dir ell a comprar-les perquè allà hi feien cua tots. El Manolo va escriure que hi havia aquelles figures pornogràfiques en un poble d'allà al costat i vam anar tots, en fi, és igual. Però són records que també
són macos i bons, de lo que patíem qualsevol cosa ens animava en aquell moment, perquè feia dos mesos de l'execució del Salvador. Però en aquell moment també va, aquells anys van caure, la monarquia, va caure també la monarquia a Grècia, sí, sí. Clar. És que... Sí, se sent? Sí. No, jo volia dir sobre el que heu dit de la Constitució. Fa anys vaig anar a una xerrada del Soletura i després amb un altre del que va ser, no me'n recordo, del secretari general d'Euskaldiko Esquerra, que van ser ponents constitucionals. L'Andrés, no? Sí, l'Andrés, exacte. Juan Mari Andrés. Sí. I van explicar els dos el mateix, que quan redactaven la Constitució, en determinats articles, quan ja estaven tots els diputats d'acord, el de la dreta igual, el de l'UCD igual, el diputat de l'OCDE era el que coordinava el grup, deia un momento, s'aixecava, diu que anava a l'habitació dels militars, tornava i deia no, així no. Per exemple, l'article 2, Espanya, pàtria, comuna, indivisible, tal, tal, l'article, em sembla que és el 8, l'exèrcit és el garante de la unitat de la pàtria. Varios articles es van tindre que ajustar i redactar com volien els militars. I no fa gaire, amb un amic meu que és jutge, em va dir que segons el Codi Civil Internacional, si es demostra que una llei ha estat elaborada sota coacció, no té cap validesa. O sigui que tenim una Constitució que uns quants articles són il·legals. I vaig dir, envia-me aquest article, me'l llegiré. I me'l vaig llegir i diu això. Només això. Vale. Però encara és més il·legal la interpretació que en fan alguns. Perquè la interpretació i les lleis, tal com ho interpreten uns o uns altres, i ara que volen reformar, jo penso que encara ens hem reformat i impeius, que es diu legalment, quan encara te'l poden fotre més. Si reformessin, jo sé, hem de reformar coses, però en quan, parlant des de Catalunya o des dels països catalans estan, en sé, perquè llavors a l'article, a tot el títol 8, ja, és per la qual els del PP ja no van votar la Constitució. Bé, doncs hem d'anar acabant, sí. Moltes gràcies a tots tres per aquesta memòria, no?, que teniu tan viva i que segurament aquests dies heu refrescat una miqueta. És evident que la Constitució, que ara en celebrem l'aniversari, és una Constitució que està molt qüestionada. Hi ha qui diu que és una Constitució que quan es va elaborar era suficientment ambigua com perquè hagués pogut donar lloc a una governança i a un edifici institucional bastant diferent del que és ara, després de l'evolució que va patir després de que hi hagués l'alternança, per entendre'ns, i que, per tant, també hi ha alguns catedràtics, com Pere Royo, que diu que la mateixa Constitució va ser redactada de tal manera que feia impossible la seva reforma. Hi ha bastant, ara hi ha una corrent doctrinal jurídica que diu que la manera com es va redactar, precisament en totes aquestes cauteles i les exigències de consens que demana i els procediments per redactar-la, el que fa és donar als que en aquell moment eren contraris a la Constitució, en el fons, donar-los la clau per evitar mai més la reforma. I, inclús, si tenen el govern, donar-los la clau per una interpretació regressiva de la Constitució. Bé, doncs crec que amb aquesta sombria valoració podem acabar l'acte. Moltes gràcies a tots tres, moltes gràcies per la vostra memòria i gràcies a vostès per assistir.